En un any, l'atur ha crescut un 21,5% a les Terres de l'Ebre. És l'increment entre aquest mes de febrer i el febrer del 2020, l'últim mes abans de la declaració de l'estat d'alarma i la paralització de l'activitat. Aquest mes de febrer s'han registrat 12.297 persones aturades a les Terres de l'Ebre. Són 2.654 més que el febrer del 2020, quan eren un total de 9.643. Per comarques, on més creix l'atur és el Montsià, amb 1.149 persones més, seguida del Baix Ebre, amb 1.041, la Ribera d'Ebre amb 370 i la Terra Alta amb 94. Els sindicats alerten que si no es donen més ajuts als sectors més afectats, com ara el del turisme i la restauració, moltes empreses tancaran i molts llocs de treball no es podran recuperar. Perquè perdre aquests llocs de treball després serà molt difícil de recuperar. I sobretot en petit comerç, sobretot en hostaleria, que si bé no són feines amb un alt valor afegit, al contrari, però sí que són feines que ajuden al teixit social i a la sociabilitat de la nostra societat. Ja s'està veient que la vacunació està funcionant amb els col·lectius en els quals s'ha prioritzat. Sanitaris, personal essencial. Per tant, si podem arribar a l'estiu en una taxa de transmissió molt més baixa, jo crec que la recuperació podrà ser més ràpida que del que va ser el 2007. Si anem a un escenari de recuperació lenta com el 2007, ja ens podem apretar el cinturó en tots. Altres dades que preocupen són la dels ERTO, que segueixen creixent i ja són 13.376 a Tarragona. Els sindicats reclamen més controls per evitar abusos per part dels empresaris. No sé si s'han fet les coses com s'havien de fer en quant a fer les inspeccions necessàries perquè no hi hagués casuística d'aprofitar-se de la situació que sí que hi ha hagut, no? Degut a l'allau de peticions. Però, en general, sí que ha servit per parar aquesta situació. El ritme de destrucció de llocs de treball s'ha moderat. Al gener passat, l'increment de l'atur respecte al mes anterior havia estat de més del 2,5% i aquest ja és del 0,8%. Tot així, a l'estat espanyol s'ha assolit la xifra dels 4 milions d'aturats a la que es va arribar al 2016.